Molt bé, doncs per acabar voldria fer jo la meva secció. Voldria parlar una mica de la situació al país veí, no em refereixo a Espanya, em refereixo a França. Abans de tot, ni França ni Espanya. Espanya, països catalans, Vale, molt bé. gràcies. No volem ser una nació d'Espanya, no volem ser un país ocupat, però molt bé. La gent que em coneix sap que no li tinc gaire apreci a la figura d'Emmanuel Macron. És una figura que jo li tinc un fàstic bastant important. I voldria explicar una mica per què, no? I aprofitar per analitzar la situació actual a la política francesa. No? Cal entendre que Emmanuel Macron va ser elegit president de França, de la República Francesa, en un moment en què a França tant la dreta tradicional com l'esquerra tradicional estaven a la merda. O sigui, des de les presidències de Nicolas Sarkozy i François Hollande estaven tots fatal i no tenien cap possibilitat de guanyar les eleccions presidencials. El Front Nacional de Le Pen, que des dels anys 80-90 havia estat a poc creixent, va explotar, no? I estava realment a l'alça, i de sota va sortir aquest senyor, no? Emmanuel Macron, relativament jove, liberal, europeista, no? Ser un liberal europeista avui en dia a Europa vol dir tenir els mateixos principis que Groucho Marx, és a dir, tinc aquests, si no li agrada tinc uns altres, no? Bàsicament. Llavors, clar, això a un inici potser et va bé perquè pots acabar de convèncer molta gent i sobretot, com que havia dit que tant la dreta tradicional goyista, no? Que va fundar Charles de Gaulle, com el Partit Socialista francès no tenien cap possibilitat, doncs l'única alternativa a Le Pen era Macron, i per tant Macron va guanyar les primeres presidencials. Això crec que va ser, si no recordo malament, el 2017, si no recordo malament, potser m'equivoco. I va tenir doncs, els seus 5 anys de presidència i va haver-hi després les presidencials del 2022. Aquí la cosa ja estava més complicada, perquè si us fixeu a les presidencials hi ha 2 voltes, no? I els 2 que tenen més vots a la primera volta passen a la segona. I aquí va passar una cosa curiosa, que és que una figura que es diu Jean-Luc Mélenchon, que era una persona que va marxar del Partit Socialista perquè estava a l'esquerra del Partit Socialista i va fundar la França Insumisa, que podríem dir que és una espècie de Podemos francès, però millor. Bastant millor. Es va quedar a res de passar a segona volta. Vull dir, estem parlant de menys de 500.000 vots de diferència amb Le Pen, que haurien permès que Le Pen es quedés fora de la segona volta i que la segona volta fos entre Macron i Mélenchon, que, sincerament, hagués guanyat Macron segur, però tot i així, Le Pen s'hauria quedat fora. Si no fos perquè els socialistes, els verds i el Partit Comunista no es van sumar. Es van presentar per la seva banda, cap d'ells va arribar ni al 5%. No van fer front comú. Cap d'ells va arribar al 5% i això, doncs, amb un 1-2% ja hauria passat. I això ho van entendre. I és per això que de cara a les legislatives van crear una coalició, una aliança que era la NUPES, la Nova Unió Popular Ecologista i Social, que no va guanyar les eleccions legislatives però va tenir un gran èxit i va impedir que el partit de Macron, que és, el partit de Macron per entendre'ns és ell, no hi ha ningú més, no tingués majoria absoluta. Això va passar el 2022. La qüestió és, tot i que no tenia majoria absoluta a l'Assemblea Nacional, Macron va nomenar un govern exclusivament del seu partit i va aprovar totes les lleis neoliberals que li van donar la gana, tot i que ell mateix és president gràcies als vots de molta gent d'esquerres que va votar perquè no guanyés Le Pen. I com que no tenia majoria a l'Assemblea, feia servir l'article 49.3 de la Constitució, que és a dir, dona igual que digui el Parlament, aquí s'aprova el que jo vulgui perquè em dóna la gana. Per decret. Bàsicament, per decret. I va aprovar una reforma de pensions, que va augmentar l'edat de jubilació, que va ser molt impopular, va pactar una llei d'immigració amb el Front Nacional, perquè ens entenguem, és a dir, la principal alternativa al Front Nacional va pactar una llei d'immigració amb el Front Nacional, i tot mentre es demonitzava a Mélenchon i a la França Insumisa dient que són el pitjor de lo pitjor, que són Stalin revivit, que són antisemites, perquè clar, donen suport a Palestina, per tant són antisemites, són com Hitler. Lo de la gasolina també, no? No sé si ho van fer en el seu... El què? Lo de la gasolina, que és quan van... Sí, les armilles grogues, tot això. És un president molt impopular, total. Llavors, arribem ara, aquest any, el 2024, hi ha eleccions europees i el partit de Macron es fot una nata espectacular, perd les eleccions, el Front Nacional arrasa, i abans de que se sàpiga els resultats, és a dir, no se sabia ni el 0,1% dels resultats, només teníem l'enquesta a peu d'urna. Això les europees? Sí. Macron, veient l'enquesta a peu d'urna, o sigui, no tenim ni resultats, va el tio i decideix que convoca eleccions anticipades a l'Assemblea Nacional perquè, clar, igual que va fer aquí el Sánchez, no? O sigui, el Sánchez va haver-hi eleccions autonòmiques i municipals en què el PSOE va treure molt mals resultats i va dir els espanyols han de donar un missatge, han de decidir qui volen que governi, per tant convoco eleccions generals. Doncs Macron va fer el mateix. Passa que a ell no li va sortir bé. Perquè les esquerres, que s'havien dividit molt, la NUPES pràcticament s'havia trencat, en 2 dies van reunificar-se en el nou Front Popular, es van presentar a les eleccions,
van quedar segons a la primera volta, el partit de Macron va quedar tercer a la primera volta, i a la segona volta va guanyar el Nou Front Popular amb el partit de Macron en segon lloc, gràcies al fet de que al voltant d'entre 50 i 80 candidats de les esquerres van abandonar allà on havien quedat tercers per evitar la victòria del Front Nacional. És a dir, que si no fos per les esquerres, el partit de Macron s'havia enfonsat encara més. Ha perdut 80 escons i més de 2 milions de vots. O sigui, si Macron volia una clarificació dels francesos, l'ha obtingut, i és aquesta. I quan són les Què ha fet aquest tio? Bueno, 2027 encara falta, però... Què ha fet aquest tio? Ha dit, va escriure una carta i va dir, aquí no ha guanyat ningú, perquè està tot molt igualat, ningú té majoria absoluta. Bueno, però ha guanyat, el Nou Front Popular ha guanyat amb vots i escons. I copiant l'estil de Pedro Sánchez. Totalment, amb les cartes. Però vull dir, el Nou Front Popular ha guanyat amb vots i en escons, no té majoria absoluta, però és que Macron, a l'anterior, tampoc tenia majoria absoluta, i això no li va impedir nomenar un govern exclusivament del seu partit. I per tant, el tio està fent tot el possible per evitar donar-li el poder a les esquerres, perquè diu que la França insumisa són el pitjor del món, que són això, no? I que és igual que el Front Nacional, és a dir, un partit que la seva principal política és apujar el salari mínim, baixar l'edat de jubilació i bloquejar els preus per impedir la inflació, és el mateix que un partit fundat per un exmembre de la CSS o un negacionista de l'Holocaust, no? És a dir, que era Jean-Marie Le Pen, no? És a dir, això és exactament el mateix, no hi ha cap diferència. Llavors, el tio està intentant fer malabarismes, dir que la França insumisa no pot estar al govern, i ahir mateix el Mélenchon va sortir i va dir, molt bé, doncs la França insumisa no estarà al govern, donarem suport des de fora, ja està. Hi ha algun problema? I els tuits ja estan dient que no, que dona igual, que hi ha un problema igualment, perquè el que ha de fer la França insumisa és deixar d'existir, és a dir, no pot existir, no? Ja està. Llavors estem aquí en un bloqueig. Llavors, jo el que volia preguntar la vostra opinió és què creieu que passarà, què creieu que farà Macron? Bueno, la conclusió és que Macron és un mamarratxo. Que és un mamarratxo. I després també si creieu que aquesta aliança al Nou Front Popular durarà, perquè han tingut molts problemes interns, tenen també problemes interns dins dels partits, des del Partit Socialista hi ha una ala dretana que està en contra també de pactar amb la França insumisa, van tenir molts problemes per trobar una candidata a primera ministra, tot i que al final l'han trobat. És a dir, hi ha aquí moltes incerteses, no? Per tant, hi ha incerteses al voltant de què farà Macron, quin govern nomenarà, i si aquesta Nou Front Popular, que ha tingut bastant d'èxit, durarà o no per les divisions que hi ha entre els partits. Que recordem que són la França insumisa, el Partit Socialista, els Verds i el Partit Comunista, no? Són aquestes les principals forces. El primer ministre, l'Atal, va renunciar finalment al... Va renunciar, però Sí, el Macron no el va però deixar. està allà, diguem, de manera interina, diguem, segueix sent primer ministre en Sí, funcions. va dir que ho deixava, però el Macron li va dir Sí, no, ara- queda't fins a nou avís. Clar, el Macron va demanar una treva política pels Jocs Olímpics i ara està doncs, pensant, ja han acabat els Jocs Olímpics ja, llavors ara està, doncs, a veure què fa. No? Però clar, si nomena un primer ministre del seu partit seria un escàndol perquè no va guanyar les eleccions, les va perdre. I si no fos per les esquerres hauria perdut encara més. Perquè és que les esquerres, a tots llocs on eren tercers, es van retirar. A molts llocs on la cosa estava entre la França insumisa o el Front Nacional i darrere hi havia un candidat macronista, no es van retirar. És que no és Ho van només que fer, no sí, hi havia un socialista, un Però no- comunista però és- o un verd, però que però no allà on hi havia és el socialista no ho van però fer. que no és només que no guanyés, és que van quedar tercers. A la primera volta sí. És que aquest és el tema. I a la segona volta Vull dir que segons. El que no es pot permetre és que el partit que ha quedat tercera força tingui un primer ministre. Vull dir, és que això no té cap mena de sentit. I és això, és que les eleccions es va convocar ell i ha sigut un desastre pel seu partit. No? I les va convocar just abans dels Jocs Olímpics i després diu, home, no, és que els Jocs són els Jocs Olímpics, tenim una treva. Bueno, però les eleccions les has convocat tu un mes abans dels Jocs Olímpics, és a dir, és que no sé, vull dir... El problema que li veig és que un Front Popular, clar, et serveix molt electoralment perquè estàs agrupant electorat de molts partits diferents, alguns més potents, alguns no tant, França insumisa és molt important, però clar, el complicat no és tant que l'electorat s'uneixi en contra d'un mal major, que és l'extrema dreta, sinó que després políticament tots aquests partits que s'han unit internament funcionin i tirin endavant durant una legislatura. Totalment, però tenen un programa, Sí, però... L'han pactat. Sí, molt bé. Tenen diferències... Una cosa és tenir un programa i l'altra és aguantar tants anys, posar gent, fer equips... Totalment. I tirar endavant, això és on jo crec que... On tenen més diferències és la qüestió de política exterior, jo crec. I també qüestió Ucraïna, Palestina, i també temes com l'energia nuclear, que a França és molt important, i els verds són totalment oposats, i en canvi els socialistes i part de la França insumisa són més... Bueno, és a dir, hi ha diferències. I a Alemanya ja estan començant amb la demolició de centrals nuclears. Si voleu, el proper dia parlo dels verds alemanys, que també tinc molta merda que llançar. Jo, amb solidaritat als nostres espectadors, que potser no en saben tant com tu, perquè jo no en sé tant, jo soc politòleg i mai he acabat d'entendre el sistema francès. O sigui... És una bogeria.
És la monarquia presidencial, que li diuen. Sí, no? Sí. O sigui, tu elegeixes un president de forma directa cada 5 anys, que és cap d'estat i que té també amplis poders, i el president nomena un govern, un primer ministre, Vale. i el govern sí que respon davant el Parlament. I l'Assemblea Nacional pot fer una moció de censura, però la moció de censura afecta només el govern, no afecta el president. O sigui, el que s'ha votat ara és l'Assemblea Nacional. Sí, ho sé, això ho sé. No, però perquè ho sàpiguen. Llavors, El que s'ha normalment- votat ara a les legislatives és l'Assemblea Nacional, que aquí seria el Congrés, el Parlament. I el que es vota el 2027, que és cada 5 anys i va ser l'últim el 2022, és el president. I a les últimes, va sortir, a les dues últimes ha sortit el Macron. I pot haver-hi una cohabitació. O sigui, Exacte, ha passat en el passat, és la cohabitació, en què hi ha un president d'esquerres i un govern de dretes, o al revés, un president de dretes i un govern pot d'esquerres. ser president. Ha passat les dues Però això és coses. el que ara li costa acceptar el Macron. Clar. Ser ell el president i que el primer ministre sigui Perquè d'esquerres. el que passa és, el que ell diu, que és veritat, és que quan això ha passat és perquè tenien majoria absoluta, és a dir, en Mitterrand, que era el Partit Socialista, va tenir una Assemblea Nacional que hi havia una majoria absoluta de dretes i va haver d'anomenar a Jacques Chirac, que era de dretes, primer ministre. I en aquest sentit, llavors, el que feia el primer ministre era dirigir més la política domèstica i el president reservava més la política d'exteriors i de defensa. No? I va passar el mateix després amb Chirac, quan era president, va haver-hi una majoria d'esquerres a l'Assemblea Nacional i van anomenar a Lionel Jospin, que era del Partit Socialista, primer ministre. Va passar exactament La gent no s'assentaran de res. Quin termini hi ha ara per... Clar, ara el que passa és que fins d'aquí un any l'Assemblea Nacional no es pot dissoldre. Llavors ha d'haver un any en què la situació és la que és, però com que ningú té majoria absoluta, i és l'argument que dona Macron per no fer cohabitació, però tampoc pot nomenar el seu partit perquè seria molt extrem, és a dir, llavors, clar, molt incert, és això el que passa. El macronisme que pot fer és intentar buscar una aliança amb la dreta tradicional, que són els republicans, que es diuen allà, que és el PP d'allà, però el resultat que han tret en aquestes no dona majoria absoluta. Per fer una mica més genèric, o sigui, pot ser que ara cada cop més els sistemes democràtics costi més de governar. Efectivament, Estan més fragmentats. totalment. Anem cap a una fragmentació aquí també. Però en tots els estats presidencialistes, semipresidencialistes, sistemes parlamentaris... I bueno, espera't perquè el 2027 Macron no es pot presentar ja, perquè hi ha un màxim de dos legislatures i per tant també serà divertit veure què passa, el 2027. Sí, el tema és que el del Front Nacional no ha arribat, però crec que és bastant inevitable. O sigui, en algun moment o altre acabarà passant. Sí. Simplement és quan falta perquè arribi. Molta gent es pensava que seria ara, no ha sigut ara. Però si França segueix sent tan ingovernable i anem cap a una recessió econòmica a nivell a Occident, que és el més probable els pròxims anys, els moments de crispació i de crisi afavoreixen l'extrema dreta. El més probable és que el 2027, ja sé segur, i aquí com a politòleg me la jugo, és que segurament el 2027... Les prediccions de moment... El 2027 segurament acabarà guanyant un president del Front Nacional. Ho guardem, això? Això el 2027, obriu el vídeo a YouTube i si això ja m'insulteu. Ho apuntem aquí a la llibreta. Però jo crec que el del Front Nacional és una cosa inevitable, que és el mal ve, el mal ve, el mal ve i el mal acabarà arribant. Però no només allà, vull dir que acabarà passant a tot arreu. Jo crec que és una cosa bastant... que pessimista. Bueno, no a tot arreu, però en plan... Jo crec que pot acabar passant. Vivim, jo vaig dir que l'anterior capítol s'assembla molt al que estem vivint el període d'entreguerres. Els anys 20 del segle XX. 20 i 30 de l'Europa del segle passat, vull dir, és una mica, hi ha moltes similituds. La història malauradament, la història es repeteix. Primer com a tragèdia i després com a farsa, com deia Marx. Però, jo crec que més enllà de... O sigui, per sort aquesta frase que acabes de dir, aquesta cita ja no podem... Ja no podem anar. Deixaria la secció. Molt bé, doncs sí, ens hem allargat molt.